Bé, bon dia. Bé, després de la primera sessió, que ens ha parlat la Carmen Díaz sobre l'economia feminista, en aquesta segona sessió, que ens ve la senyora Mònica Gil, en la qual ella ens vindrà a parlar sobre els pressupostos en perspectiva de gènere. Volia fer referència aquí en concret a un comunicat de premsa que va fer el Tribunal de Comptes Europeu al mes de maig del 2021, en el qual comentava sobre la integració de la perspectiva de gènere en el pressupost de la Unió Europea. És el moment de passar a l'acció. Estem parlant del 2021. I en concret comentava i deia el següent, diu: la Unió Europea té un compromís històric amb la igualtat de gènere. Tanmateix s'ha avançat poc en la integració de gènere, o el que és el mateix, en promoure de manera sistemàtica i activa la igualtat de gènere en l'elaboració de polítiques i en la despesa de pressupost de la Unió Europea. El que es pretén aconseguir amb la integració de la perspectiva de gènere és molt senzill, tenir en compte les necessitats de gènere en totes les fases i en tots els àmbits de l'elaboració i aplicació de polítiques. La igualtat de gènere és un valor fonamental de la Unió Europea, tornen a insistir. I en concret, la Eva Lindström, del Tribunal de Comptes Europeu, deia: a pesar dels compromisos concrets, els progressos en igualtat són massa lents. Està en joc la igualtat de gènere a Europa i sabem que les repercussions de la pandèmia de la Covid-19 varien en funció del gènere. Ha arribat el moment de que la Comissió actuï i comenci a utilitzar la pressupostació en perspectiva de gènere en el nou cicle pressupostari 2021-2027 i en l'instrument europeu de recuperació. Bé, per parlar-nos d'aquest tema del pressupost en perspectiva de gènere, vam a convidar i va acceptar, cosa que agraïm, a la senyora Mònica Gil Junquer. La seva breu biografia, currículum vitae, seria: és llicenciada en Sociologia per la Universitat Autònoma de Barcelona, té diferents màsters en la matèria d'igualtat i doctora en Estudis de Gènere per la Universitat de València, amb Premi Olga Quiñones de la Universitat de València per la seva tesis doctoral. En l'àmbit acadèmic és investigadora de la Càtedra d'Economia Feminista de la Universitat de València i pertany a l'Institut Universitari d'Estudis de les Dones de la Universitat de València. I la seva docència està vinculada al Departament de Sociologia i Antropologia Social de la mateixa universitat. A més, imparteix docència en matèria d'economia feminista i polítiques d'igualtat en cursos de postgrau en diferents universitats públiques i privades de l'estat espanyol, així com a la Universitat Flaxo d'Argentina i Mèxic. Ha participat en investigacions sobre polítiques públiques i igualtat, pressupostos en perspectives de gènere, violència de gènere i cures, entre elles en proyectos de I+D, el cuidado importa, impacto de género en las cuidadores de mayores y dependientes en tiempos de la Covid-19. Del fons Supera Covid del Santander, CSIC, CRUE, Universitats Espanyoles. Compta amb diferents publicacions, l'última en la que forma part és la coordinació del llibre d'Economia Feminista, Economia Feminista, Políticas Públicas y Acción Comunitaria, Brújula y Herramientas para la Transformación Local, juntament amb Yolanda Jubero Ruiz en l'editorial Tirant lo Blanc, aquest any 2022. En l'àmbit laboral està vinculada des de l'any 99 fins al 2021 com a tècnica i responsable d'igualtat en diferents organismes internacionals, administracions públiques, associacions i ONGs de l'estat espanyol i d'Amèrica Llatina. Des de 2016 imparteix formacions en matèries d'igualtat en diferents administracions públiques, havent participat també en processos d'assessorament en aquesta matèria a diferents administracions. Bé,
I sense més preàmbuls, torno a agrair a la Mònica que hagi acceptat venir. Te passo la paraula. Gràcies. Moltes gràcies. Bé, doncs, per a començar, agrair-vos a vosaltres per la invitació i al mateix temps reconèixer i donar-li enhorabona per la iniciativa en un context com en el que estem, una facultat d'Economia i Dret. Crec que són iniciatives importants, imprescindibles i que cal reconèixer. Bé, doncs, a veure, una mica la proposta de treball que he portat inclou aquests 4 o 5 punts. Primer, veure una mica quines són les coordenades de partida, és a dir, des d'on anem a parlar i ens anem a posicionar per explicar la temàtica, per abordar la temàtica dels pressupostos en perspectiva de gènere. Després seguirem indagant en per què és important centrar-nos en els pressuposts públics. Després ja entrarem a veure què és això dels pressupostos en perspectiva de gènere. Veurem, fins aquí una mica és la part més teòrica, i després entrarem a veure què és el que s'està fent a l'estat espanyol en aquesta matèria, si és que s'està fent alguna cosa, si és que no s'està fent res. Entrarem una mica ahí per damunt i per últim ficar conclusions, però són unes breus notes en relació a la temàtica. Sí que crec que el que podem fer és, si no us importa, en lloc de deixar les preguntes per al final, a mesura que anem avançant, qualsevol cosa que no estigui clara o que us genere algun interrogant, algun dubte, algun comentari, aneu alçant la mà i anem establint un diàleg, perquè jo crec que serà més enriquidor. De la mateixa manera, en qualsevol moment potser us lance alguna pregunta, algun interrogant, per a conèixer un poc la vostra opinió al respecte i després seguir avançant a partir d'aquesta. Bé, doncs, les coordenades de partida. Des d'on comencem a parlar la temàtica dels pressupostos en perspectiva de gènere. On sorgeix aquest tipus d'iniciativa i per què, no? Bé, doncs, estem en un context en el qual conflueixen i ens anem a detindre perquè crec que és important per arribar a comprendre de què va això dels pressupostos en perspectiva de gènere. Un context, com deia, on conflueixen d'un costat els avanços en l'àmbit de l'economia feminista i d'un altre costat el desenvolupament i els avanços també en l'àmbit de les polítiques d'igualtat. Arriba un moment en què els dos camins conflueixen, coincideixen i donem pas d'alguna manera a que aquest tipus d'iniciatives s'amplien i s'expandeixin arreu del món a les realitats més diverses que ens puguem imaginar. Dintre de l'economia feminista no vaig aprofundir perquè entenc que la Carme ja ho ha fet. Ja ha quedat clar que economistes que han fet una crítica a la visió hegemònica han hagut pràcticament des del primer moment que apareix la ciència econòmica com a tal. És veritat que a finals del segle passat s'augmenta la producció i les temàtiques de coneixement i de propostes que s'elaboren des d'aquest marc teòric de l'economia i com ja ho heu abordat, no anem a entrar en aquest marc, perquè realment l'economia feminista presenta una diversitat de propostes i d'enfocaments molt grans. Hem de pensar que dintre de l'espectre de l'economia feminista tenim totes aquelles vessants de l'economia o perspectives des de les que s'aborda l'economia creuades amb totes aquelles vessants des de les que s'aborda la igualtat. Per tant, el ventall de posicionaments i de temàtiques que s'aborden són molt amples. No anem a entrar ahí perquè ja ho heu vist, però sí que anem a fixar-nos en dues qüestions o anem a aturar-nos una mica en dues qüestions que estan directament relacionades amb el tema dels pressupostos en perspectiva de gènere. La primera d'elles és la part de l'anàlisi macroeconòmic, al qual la Carme també feia referència abans, i per un altre costat, i aquí no entrarem però molt per damunt, la qüestió de la proposta de la sostenibilitat de la vida, que també l'heu estat veient en la sessió de davant. La qüestió de l'anàlisi macroeconòmic apareix en els anys 80-90 com a conseqüència, diguem, de l'aplicació d'aquestes polítiques d'ajust estructural en els diferents països, sobretot en Amèrica Llatina, que és el que succeeix quan s'imposa una mateixa recepta de política econòmica a realitats molt diverses i amb uns objectius macroeconòmics molt clars. Les desigualtats entre països i dintre dels mateixos països comencen a incrementar-se
I aquestes desigualtats venen marcades d'alguna manera per una qüestió de gènere. No afecten per igual l'aplicació d'aquestes propostes macroeconòmiques als homes que a les dones. En el marc d'aquestes polítiques es produeix una reducció de la despesa social i l'ajust, la peça que va servir com a ajust i per a sostindre el sistema econòmic van a ser les dones, que van a fer-se càrrec d'aquesta reducció de la despesa. El fet que se reduïsca la despesa no vol dir que desapareixen necessitats. Les necessitats continuen ahí. Si l'Estat deixa de donar cobertura a aquestes necessitats, algú se n'ha de fer càrrec. Qui es fa càrrec d'aquestes necessitats generalment vinculades a l'educació, a les cures, a la sanitat? Les dones. Per tant, les dones acaben sent una peça clau per aconseguir un equilibri a partir de la retallada social. Quines conseqüències té que les dones hagin d'assumir una major quantitat de tasques de cures o d'assistència social, diguem-ne així? Doncs que tenen menys disponibilitat de temps i d'opcions per a, per exemple, incorporar-se al mercat laboral. El que dèiem, les nostres vides giren al voltant del mercat laboral. Quan les teves opcions d'incorporar-se al mercat laboral es redueixen perquè m'he de fer càrrec de les criatures, de les persones malaltes, de les persones dependents, les teves condicions o possibilitats d'igualtat d'oportunitats es veuen reduïdes i la teva situació, de vulnerabilitat s'incrementa perquè has de substituir aquella part de l'Estat, de les polítiques socials que ha desaparegut per la qüestió de les retallades socials. Aleshores, el veure aquest efecte diferenciat entre homes i dones com a conseqüència d'aquestes polítiques d'alguna manera va generar que l'anàlisi feminista s'endinsara en l'anàlisi macroeconòmic, que fins al moment no s'havia endinsat encara, no s'havia analitzat. I com a conseqüència d'endinsar-nos en aquest anàlisi macroeconòmic, arribem a l'anàlisi de la política fiscal i dintre del marc de la política fiscal s'arriba a l'anàlisi del pressupost. Per tant, és a partir dels anys 80-90 quan des de l'economia feminista se comença a treballar en l'àmbit macroeconòmic com a conseqüència de les conseqüències que tenia aquest tipus de polítiques i s'arriba a l'anàlisi pressupostari. Ara després anirem lligant tots els punts. Ara de moment ho fiquem damunt de la taula. D'un altre costat, havíem comentat que parlaríem sobre la sostenibilitat de la vida. Com hem vist abans, el sistema capitalista, patriarcal i colonial, el que tenim actualment, és un sistema depredador, un sistema que d'alguna manera ataca o no es preocupa per les condicions de vida de les persones. És igual les condicions laborals. No es preocupa per les condicions del medi ambient. No es preocupa per res més enllà que l'acumulació del capital. L'objectiu, la finalitat és l'acumulació, la riquesa. La resta de les qüestions són mitjans per assolir aquesta acumulació. És un sistema depredador que acaba amb tot, li és igual tot amb la finalitat d'acumular. Com a conseqüència d'aquestes característiques, diem que l'actual sistema, i és una realitat que coneguem, es troba en una situació des de ja fa temps de crisi multidimensional. Tenim una situació en la qual veiem una crisi ecològica, mediambiental, una crisi en la reproducció social, tenim que les persones tenen 1 o 2 treballs i continuen sent pobres, no arriben a final de mes, i tenim una crisi de cures. Cada vegada hi ha més necessitat de cures, a més per l'evolució demogràfica, i no hi ha qui s'encarregui d'aquestes cures. I aquí el sistema, el que dèiem de la crisi de les cures a escala internacional. Al final veiem que la situació de l'actual sistema és insostenible. Això no pot aguantar per la situació en la que estem. I el que veiem és que cal avançar i transitar cap a un altre model, perquè aquest model és insostenible. Si us fixeu, el que ens diuen és que la transició ja està en marxa, perquè això és insostenible. I si us fixeu, per exemple, en tot el tema dels fons europeus, tota aquesta vessant de l'ecologia, de la sostenibilitat, mai abans havien estat tan present en les polítiques públiques. I ara ja ve com a condició. És a dir, és evident que això s'ha de canviar, s'ha de transicionar.
Llavors, aquí està la qüestió. Cal canviar el model perquè és insostenible. Hem de veure quin és el nostre paper com a societat, com a individus, com a associacions, per a veure si aprofitem aquest moment de crisi i de transició per a incorporar elements que ens permeten avançar cap als models que nosaltres considerem que són més justos i necessaris. I aquí és on se presenta d'alguna manera la proposta de la sostenibilitat de la vida per part de l'economia feminista, diguem, com una proposta teòrica i pràctica que encara està en construcció, que ens diu, que ens parla d'aquesta necessitat de canviar de model, d'avançar cap a societats on, com diu Cristina Carrasco, cal repensar i reestructurar els temps i els treballs, de tots els treballs, la vida quotidiana, això de viure per a treballar, d'alçar-se a les 5 del matí per agafar un bus que te porta a la capital, de la capital anar a un altre lloc, tornar a casa quan la teva filla ja està xitada i no la veus, repensar totes aquestes coses, repensar les estructures de consum i de producció i repensar quins són els valors que tenim a la nostra societat. Per tant, tenim aquesta proposta de l'economia feminista d'un model cap al que podríem voler anar. Després, per la part de les polítiques d'igualtat, havíem dit que conflueixen els dos moments. No vaig entrar a les diferents modalitats de les polítiques d'igualtat, però sí que és interessant tindre en compte que les polítiques d'igualtat són aquestes estratègies d'intervenció pública per a transformar diferents aspectes del sistema social de gènere. Al llarg de la història i en funció de les diferents realitats i moments, s'han anat adaptant en funció també dels resultats que s'anaven obtenint. Judit Astelarra anomena 3 tipus de polítiques d'igualtat. Per un costat, la igualtat d'oportunitats, l'acció positiva i la transversalitat. Molt breument, la igualtat d'oportunitats es parteix de la idea que si no hi ha dones en l'àmbit públic és perquè existeix una desigualtat. I, per tant, allò que cal fer és eliminar les barreres jurídiques i legals que existeixen que dificulten l'accés de les dones a aquests espais públics. Què és el que s'evidencia? Que és necessari comptar amb lleis que no discriminen, però s'evidencia que el fet que la legislació no prohibisca l'entrada no és suficient per a que la presència de les dones estigui equilibrada amb la presència dels homes. Per què? Perquè el punt de partida, diguem, és diferent, és desigual. Les dones són les que s'encarreguen de les tasques de cures de la llar. Per tant, el segon graó en el desenvolupament de les polítiques d'igualtat és el de l'acció positiva. I què és el que ve a dir l'acció positiva? Reconeguem que el punt de partida és desigual, que la desigualtat és, diguem, estructural, perquè les dones tenen unes obligacions, tenen entre cometes, a la llar que els dificulta el seu accés al mercat laboral, per exemple, el seu accés al món de la política, el seu accés al món de l'oci. Per tant, el que anem a fer és establir unes mesures que afavorisquen l'accés de les dones a aquests espais en comparació a l'accés que tenen els homes per a poder accedir. És com un pas més en l'àmbit de la política d'igualtat. Però encara, si us fixeu, el punt de mira es posa sobre la realitat de les dones. Sembla que siguin les dones les que tenen un problema perquè no estan als diferents espais on sí que estan els homes. I aquí, d'aquesta reflexió, apareixen d'alguna manera la política o l'estratègia de la transversalitat, que el que ve a evidenciar és que la desigualtat, diguem, és estructural, el problema no és de les dones, el problema de la igualtat no s'ha d'abordar d'una manera sectorial, sinó que cal reconèixer aquesta característica estructural i, per tant, incidir en la totalitat de les polítiques públiques, en la totalitat de les fases de la política pública i per part de tots els agents que estan involucrats en la política pública. És a dir, la igualtat no es pot abordar com s'aborda, per exemple, els esports des d'un Ministeri d'Esports o des d'una conselleria d'esports o des d'una regidoria d'esports. La igualtat s'ha d'abordar des de la regidoria d'esports, de cultura, d'urbanisme, d'ocupació, perquè les desigualtats estan presents en totes i cadascuna d'aquestes àrees i és una qüestió estructural.
cal que la qüestió de la igualtat s'incorpore en totes les polítiques públiques, diguem, en la corrent principal de la política pública. Totes les polítiques han d'incorporar l'objectiu de la igualtat. Algunes autores diuen que no es tracta tant d'una qüestió tècnica sinó també d'una qüestió política, perquè el que estem fent amb la transversalitat de la perspectiva de gènere és parlar d'una redistribució dels recursos, dels béns i del poder que existeix actualment. Se tracta de redistribuir en aquestes dimensions. I d'alguna manera parlar de transversalitat ens ve a ficar damunt de la taula la qüestió de la neutralitat de les polítiques públiques. Per què hem d'incorporar la perspectiva de gènere a totes les polítiques? Normalment moltes polítiques públiques parlen o s'aborden, es plantegen en termes generals per al conjunt de la ciutadania, per a la població, es parla de la pobresa, es parla de la riquesa, no fan referència explícita ni concreta a homes ni a dones, sinó que van dirigides al conjunt de la ciutadania. Això moltes vegades ens porta a pensar que aquestes polítiques són neutres en termes de gènere, perquè van dirigides al conjunt de la ciutadania. Què és el que succeeix? Que darrere d'aquesta aparent neutralitat, què és el que tenim? El punt de partida hem dit que era desigual. Existeix una desigualtat estructural entre homes i dones. Per tant, si apliquem una política que no té en compte aquestes desigualtats de partida, què penseu que estarà fent aquesta política? Simplement reproduirà les desigualtats de partida que existeixen. Per tant, el fet de no voler treballar des de la política pública, des de la perspectiva de gènere, no ens situa en unes coordenades de neutralitat, de dir, no, a mi això no m'interessa, jo aquí no me clave, jo sóc neutral. No. El fet de no voler veure i de no voler treballar des d'aquest enfocament, el que fa és que se reproduïsquen aquestes desigualtats i que s'afavorisca el manteniment de l'estatus quo que tenim actualment, de les desigualtats entre homes i dones. Per tant, és imprescindible que treballem des d'aquest enfocament. Al final, a més que és una qüestió que està recollida a la legislació europea, a nivell internacional, a les conferències de les dones, a nivell estatal, a nivell autonòmic, al final, a més de tot això, es tracta d'una qüestió de justícia social, perquè si parlem de polítiques públiques estem parlant dels recursos, dels béns del conjunt de la ciutadania i de beneficiar la qualitat de vida de tothom. I, per tant, hem d'incorporar aquesta perspectiva. Per tant, ara és quan unim les diferents peces. Diguem que la revisió feminista de la política macroeconòmica és el bressol d'on sorgeix o on es van treballant inicialment els pressupostos en perspectiva de gènere. Aquest anàlisi de la política macroeconòmica conflueix o coincideix en l'establiment de la transversalitat de la perspectiva de gènere com a estratègia per avançar en matèria d'igualtat en l'àmbit de les polítiques públiques. S'institucionalitza. Les diferents administracions i governs assumeixen aquesta perspectiva. I va ser en aquest canal d'institucionalització de la transversalitat on van incorporar-se, on van tindre lloc les iniciatives de pressupostos en perspectiva de gènere. Per tant, apareixen en el marc de l'economia feminista, però s'endinsen en l'àmbit de la política pública a través de la transversalitat de la perspectiva de gènere. I aquí sí que us volia plantejar un poc també pel que comentava la Carme abans. Carme comentava, deia, els estats són patriarcals, els governs són patriarcals. Aleshores, la pregunta és fins a quin punt penseu que unes institucions patriarcals van a cedir espai per a incorporar polítiques que volen trencar amb aquesta hegemonia i aquesta situació de poder. Considereu que la política pública és una eina per a poder transformar el mateix sistema? Si algú s'anima... Pregunta d'examen. Jo coincidisc amb la Carme, les institucions són patriarcals i reprodueixen i mantenen el sistema i l'estatus quo. Però per un altre costat és veritat
que les polítiques públiques s'aproven i s'implementen amb recursos de tothom, de totes nosaltres, que estem pagant els nostres ingressos. Per tant, la política pública sí que és una eina potencial. Va dependre de moltes qüestions que aquesta política siga transformadora o no ho siga. I segurament, quan el context sí que facilita que ho pugui ser, anem a trobar o se van a trobar moltes dificultats i moltes resistències en el procés. Però si us fixeu, la política pública té el caràcter, la característica que és universal per al conjunt de la ciutadania. Per tant, jo crec que això és com un punt a favor que des d'altres opcions per a afavorir la transformació no tenim. Si jo, per exemple, a nivell de barri cree una cooperativa o sense crear cap tipus de cooperativa, però me fique d'acord amb les meves veïnes i els meus veïns per a generar un sistema de cures que ens afavorisca i que ens facilite la vida, és una solució i és una alternativa, però és molt local i molt concreta. En canvi, des de la política, i pot ser, si me'n vaig a un barri on les necessitats o la situació econòmica és complicada, potser no tenen ni el temps per a poder decidir o plantejar-se establir algun tipus de vincle d'aquestes característiques. I a través de la política pública, una de les qüestions és la qüestió de la universalitat. Per tant, diem que pot ser una eina potencial, ja us dic, depèn de moltes qüestions, entre altres de la ideologia política de qui té el govern. I dintre d'ahir, malgrat tindre un context, diguem, favorable, moltes dificultats i molts entrebancs. Però sí que pensem que des de la política pública se pot transformar el context social, al mateix temps que el context social va influenciar en el desenvolupament de la política pública. I aquí la importància de no desvincular-se o de no interpretar que la política pública va per un costat i nosaltres anem per un altre costat, sinó establir la relació entre ambdues parts i la importància d'implicar-se, d'organitzar-se i d'intentar incidir per a portar la política pública cap a on volem. En aquest cas, diguem, el plantejament teòric sí que diria que la política pública, o en aquest cas els pressupostos en perspectiva de gènere, sí que són una eina amb un gran potencial transformador i, diguem, podríem dir que el nostre objectiu, la nostra brúixola, el cap a on volem anar, seria la sostenibilitat de la vida. Aquest és l'enfocament des del qual parlem. Després veurem en la pràctica el que està succeint. Però com a context teòric, diguem, i des d'on nosaltres parlem, com els concebem els pressupostos en perspectiva de gènere, seria aquest, com a potencials eines per al canvi feminista de les polítiques públiques cap a la sostenibilitat de la vida. Perquè el que tenim en l'economia feminista és que estem treballant molt en la conceptualització de què és això de la sostenibilitat de la vida, però el que ens falta encara molt per avançar és com arribem o com transicionem cap a aquest nou model que estem plantejant. I aquí tenim clar que no hi ha una única resposta, que totes les respostes són vàlides, totes les propostes són bones, sempre i quan tinguem clar quin és l'objectiu final. Totes aquelles propostes que ens permeten avançar cap aquí són perfectes, i aquesta podria ser una si quadren totes les coordenades. Per què penseu que és important parlar dels pressupostos? Ara damunt estem en un moment en el que anem a escoltar parlar dels pressupostos molt. Ara sí que us interpel·le. Podríem dir que temes que us interessen són, per exemple, l'ocupació? Penseu que al jovent li interessa la qüestió del poder independitzar-se de les seves famílies i anar-se'n a una casa de lloguer, primer de lloguer, i més endavant adquirir una vivenda o crear una cooperativa de vivendes? Penseu que són qüestions que preocupen a la gent jove de la vostra edat? No? Jo us dic que sí. Perquè el Consell Català de la Joventut precisament va presentar una sèrie de demandes al Parlament català i les qüestions principals o que més preocupaven eren aquestes. És que hi ha
percentatge molt reduït de gent jove que poden marxar de casa de les famílies per a tindre la seva pròpia llar i fer la seva vida de manera independent. I aquesta és una qüestió que preocupa. I aleshores la següent qüestió és, me preocupa la qüestió de la vivenda, de la qüestió de l'habitatge. Què s'està fent a nivell estatal o a nivell autonòmic en termes de vivenda? Perquè una cosa és tots els discursos i tots els programes, i ara que venen eleccions molt més, que ens poden contar, que podem escoltar, que podem llegir, però realment què és allò que s'està fent? Ara tenim l'oportunitat per a indagar i saber què és allò que s'està fent. Entrem als pressupostos. A la web del Ministeri ja tenim el projecte de llei de pressupostos del 2023. Sabeu, més del 70% dels recursos que se destinaran a vivenda l'any 2023 depenen dels fons europeus. Què vol dir això? Com podem llegir això? La vivenda, l'habitatge, és important per al govern sempre i quan tenim recursos que venen de fora i que ens diuen que hem de treballar en una determinada línia. I a més era interessant que en un d'aquests, crec que hi ha 4 programes pressupostaris relacionats amb l'habitatge, 2 són de fons europeus i 2 o 3 són de fons propis. El 70%, ja dic, el 71% provenen dels fons europeus. I en aquests fons europeus es parla, per exemple, de la construcció de vivendes per al lloguer social. És irrisòria la quantitat de recursos que se van a destinar per a construir vivendes de lloguer social. Però, a més, sabeu com se planteja el lloguer social? El lloguer social es planteja amb la creació d'acords público-privats. L'Estat va destinar pocs recursos, però, a més, aquests recursos van estar implementats a través d'acords público-privats amb el que això suposa. Sempre que hi ha un acord públic-privat sabem el que passa. Veritat? Seran vivendes protegides uns anys i després d'aquests anys que estaran protegides i que hauran de ser de lloguer social, posteriorment quedaran alliberades d'aquesta clàusula i passaran al mercat. En el qual aquests recursos públics que venen d'Europa, que caldria analitzar si són dels que cal reembolsar o si no, és a dir, potser estan generant deute, potser no, perquè hi ha una part que no genera el deute. S'estan invertint en vivenda, però al final qui va veure's afavorit d'aquesta inversió va ser l'empresa privada vinculada a l'àmbit de l'habitatge. Com ens assabentem de totes aquestes coses? Perquè segurament si veiem les notícies veurem que la despesa en habitatge s'ha vist incrementada, perquè realment s'ha vist incrementada. Podem pensar que s'ha vist incrementada i que anem a tindre major probabilitats d'adquirir una vivenda d'habitatge social, o podem entrar al pressupost i veure què és allò que realment s'està treballant i s'està cociendo ahí. Per què és important parlar del pressupost? Ara després tornaré a esta. Al final, el pressupost és l'eina més poderosa de qualsevol govern. En el pressupost tenim quines són les polítiques que se van a portar a terme i les que no se van a portar a terme. Ens permet, dilucidar entre allò que queda en l'àmbit discursiu i allò que realment es va fer efectiu. I aquí és molt important, per exemple, en el cas de l'habitatge que acabem de veure. Ens permet veure realment quines són les prioritats. Una altra vegada per a diferenciar entre l'àmbit del discurs i l'àmbit de la realitat. I aquí veiem, si analitzarem el pressupost del 2023, jo ahir encara no he arribat, però anem a veure quants recursos se destinen, per exemple, a defensa, en el context en el qual estem. I anem a veure quin increment ha hagut en l'àmbit de la defensa i quin increment ha hagut en l'àmbit de la sanitat. Per exemple, quines són realment les prioritats i a qui estan beneficiant aquestes inversions públiques. Per un altre costat, parlar del pressupost en l'àmbit de la igualtat de gènere és important per el que estàvem dient abans. L'estratègia que està instal·lada en les administracions per avançar en política d'igualtat, havíem dit que era la transversalitat.
i havíem dit que això implicava incidir en la totalitat de les polítiques públiques i en totes les seves fases. Per tant, tenim que el pressupost és una eina de les administracions que travessa la totalitat de l'administració, totes les seves àrees i en tots els seus nivells. Per tant, si del que es tracta és d'incorporar la perspectiva de gènere en la totalitat de la política pública, incidir en el pressupost resulta estratègic, perquè el pressupost incorpora la totalitat de les polítiques públiques que se van implementar en un territori concret, del que estem parlant, un any concret. Per tant, des d'aquest punt de vista, és estratègic. Però, a més, incidir en el pressupost és una qüestió de justícia social. Per què? Perquè, com succeeix en termes generals en l'àmbit de l'economia i pel que dèiem també en la resta de polítiques públiques, el pressupost públic, tal com s'elabora, sembla un conjunt d'agregats financers, de xifres, i que no parla ni d'homes ni de dones i que, per tant, és neutral en termes de gènere. Però a través d'aquests anàlisis del pressupost el que hem vist és que, més que neutrals, són cecs en termes de gènere. I diem que són cecs els pressupostos perquè són androcèntrics i reduccionistes. Els pressupostos se treballen, se dissenyen, s'implementen, agafant com a model el masculí, com si el model masculí fos l'universal i totes les persones d'una determinada societat funcionaren seguint aquestes lògiques, quan ja sabem que això no és així. I a més, el pressupost es treballa des d'una lògica reduccionista, perquè únicament incorpora aquella part de l'economia que passa per els fluxos monetaris. Tota la qüestió de les cures queda completament invisibilitzada i no s'inclou al pressupost. Hi ha estudis, no entrarem, però hi ha estudis que parlen de l'aportació al producte interior brut que impliquen les tasques de cures. Aleshores, davant d'aquest pressupost androcèntric i reduccionista, el que es pretén és incorporar la perspectiva de gènere per a transformar això, de tal manera que els pressupostos acaben afavorint la justícia social. I ara vaig a tornar aquí una mica i és en relació al que comentava abans Pere. I tenim que la qüestió de la igualtat està instal·lada en moltíssimes conferències i eines internacionals. Tenim la CEDAW, les conferències de les dones de la ONU, fins i tot en els objectius de desenvolupament sostenible. Per tot arreu està el compromís dels diferents governs en la qüestió de la igualtat. Però tenim també la revisió que se fa des d'ONU Mujeres en relació als avanços mundials en matèria d'igualtat. I què és el que venen a dir? Doncs diu, aquesta és del 2015, tot i l'existència generalitzada de mecanismes institucionals per a la promoció de la igualtat entre els gèneres, la insuficiència de recursos financers, els baixos nivells de capacitat tècnica i la manca de voluntat política per donar prioritat a la incorporació de la perspectiva de gènere en totes les polítiques governamentals són problemes importants a què s'enfronten totes les regions. És a dir, no hi ha inversió pública en matèria d'igualtat. Hi ha compromisos, molts compromisos, moltes lleis, però no hi ha aquest finançament. I després, fa 2 anys, en l'any 2020, la revisió que se va fer de la plataforma d'acció de Beijing tornava a dir el mateix. Encara queda un llarg camí per recórrer, atès que, en termes generals, el finançament per a la igualtat de gènere, lamentablement, continua sent insuficient per a respondre a la magnitud del desafiament pendent. Per tant, la importància del pressupost, anem a veure què s'està finançant i quants recursos s'estan destinant realment al foment de la igualtat. Perquè estem compromesos amb la qüestió de la igualtat, però després, quan anem a analitzar el pressupost, veiem que la cosa no és tal. En què consisteixen els pressupostos en perspectiva de gènere? Consisteixen en tindre presents les desigualtats estructurals que existeixen i incorporar, com bé comentava Pere de la lectura, incorporar en els pressupostos les realitats, les necessitats i els interessos tant de les dones com dels homes, tenint en compte que les dones, igual que els homes, no són col·lectius homogenis que tinguen
una única bateria de necessitats i d'interessos, sinó intentant incorporar aquesta mirada interseccional i incorporar les necessitats i els interessos de diferents col·lectius de dones i diferents col·lectius d'homes. Al final del que es tracta és de veure quin impacte té cadascuna de les mesures fiscals que s'estan implementant en termes d'igualtat. És a dir, preguntar-nos, aquesta mesura, aquest programa pressupostari, redueix, incrementa o deixa sense canvis la igualtat en termes d'homes i dones? La pregunta que ens hem de fer és aquesta. Aquesta despesa pública, com impacta? Quines conseqüències va tindre? Al final, diguem, l'objectiu ha de ser incrementar la igualtat entre homes i dones. Hi ha altres objectius, però l'objectiu ha de ser, anem a pensar com dissenyem, com elaborem el pressupost per a que a través d'ell no es reproduïsquen les desigualtats, sinó que les anem disminuint. I per a fer això, diguem que no hi ha una única proposta metodològica que ens diga com hem de fer per a aconseguir uns pressupostos amb perspectiva de gènere. Potser escoltem, els pressupostos d'Andalusia ja incorporen la perspectiva de gènere. Els pressupostos d'Andalusia des de l'any 2008 o 2006 se treballen amb perspectiva de gènere. És a dir, anem a veure què és el que s'està fent i fins on estem arribant. Aquestes iniciatives, com deia, no hi ha un protocol que ens diga un A, B i C de com hem de fer per a incorporar la perspectiva de gènere al pressupost públic. Aquestes iniciatives són molt diverses. Hi ha iniciatives que parteixen de l'administració, però hi ha iniciatives que parteixen de la societat civil, de les organitzacions de dones, per exemple. Per tant, fins on poden arribar són molt diferents. Hi ha algunes iniciatives que se centren en alguns programes específics del pressupost. Hi ha altres que se centren en la totalitat del pressupost. Hi ha algunes iniciatives que se centren en els ingressos pressupostaris. Hi ha altres que se centren en les despeses pressupostàries. Per tant, el panorama és molt ampli. Hi ha iniciatives de municipis molt reduïts, molt xicotets, i altres iniciatives, per exemple, a nivell estatal. Per tant, no hi ha una única manera de treballar la incorporació de la perspectiva de gènere. El que sí que tenim és, d'alguna manera, la claredat de que el procés està en construcció, que no està ja clar com s'ha de fer, està en construcció, se va aprenent de la pràctica, l'epistemologia se genera a partir de la pràctica, i el que sí que està clar és que aquestes iniciatives passen per dues etapes, diguem, diferenciades. Cal analitzar el pressupost per a veure què està passant amb el pressupost, on s'estan anant els recursos, s'està destinant recursos a la igualtat, s'estan destinant recursos a l'habitatge del jovent, s'estan destinant recursos per a la política d'ocupació del jovent. Què s'està fent? Què està passant, per exemple, amb els recursos de la garantia juvenil, relacionada amb la qüestió de l'ocupació de la gent jove? Quants recursos estan destinant? O parlant d'habitatge, què passa amb el bono jove per al lloguer de les persones joves? Anem a analitzar el pressupost. Hi ha iniciatives que se centren únicament en l'anàlisi de la despesa destinada a les àrees d'igualtat. L'objectiu no és aquest. Això és important, veure, per exemple, al Ministeri d'Igualtat quants recursos s'estan destinant al llarg dels diferents exercicis, per a veure si realment el compromís és real i s'incrementen els recursos destinats, o per a veure si no existeix aquest compromís real i els recursos, diguem, van decreixent. L'anàlisi és important per a conèixer i ha de ser continuat, però no ha de ser un fi en si mateix. Recordeu que dèiem que els pressupostos podien ser una eina amb un gran potencial de transformació. L'objectiu que hem de perseguir amb la incorporació de la perspectiva de gènere als pressupostos és acabar transformant la realitat i reduint les desigualtats entre homes i dones. Per tant, a més de realitzar aquesta anàlisi dels pressupostos, caldrà que a partir de l'anàlisi s'elaboren una sèrie de propostes
per a transformar els pressupostos i que s'incloguen diferents mesures o eines o qüestions que afavorisquen aquesta reducció de les desigualtats. Quan parlem de la transformació dels pressupostos, diem que hi ha com diferents nivells en els quals se poden anar introduint aquestes transformacions. Podem incorporar modificacions, transformacions en l'àmbit legislatiu. Jo no sé en Catalunya, però, per exemple, a nivell en el País Basc, al País Valencià, m'imagino que en Catalunya també s'inclourà, en tota la normativa autonòmica s'inclou la necessitat de treballar els pressupostos en perspectiva de gènere. El que habitualment s'inclou és l'elaboració d'un informe d'impacte de gènere dels pressupostos. I, de fet, s'està fent en la majoria de les administracions. Per aquí ja estem modificant la llei per a que la qüestió d'incorporar la perspectiva de gènere al pressupost no sigui una qüestió de voluntats personals, sinó que estigui regit per la norma, per la normativa. Podem modificar els processos de tot el cicle pressupostari i les polítiques. Podem analitzar i veure quines polítiques no estan presents, per exemple, el tema de les cures, quants recursos s'estan destinant, quants recursos se destinen a la llei de dependència. Dintre de la llei de dependència, a les diferents modalitats que existeixen per atendre les cures, les necessitats de cures, quants recursos s'estan destinant a cadascuna d'aquestes. I si es veu que la distribució dels recursos no és adequada amb el plantejament que tenim, fer una sèrie de propostes i de propostes per a que se transformen les polítiques públiques per abordar totes aquestes qüestions. El següent pas, que és el més complicat, incideix ja en la qüestió d'aconseguir, reivindicar i aconseguir una redistribució de la despesa pública, per el que dèiem abans. No hi ha recursos? Recursos hi ha. La qüestió és quines són les prioritats i on s'estan destinant aquests recursos. Per tant, després de fer l'anàlisi i veure on s'estan anant els recursos públics, allò que caldria seria fer una proposta, i si tinguérem, si el govern estiguera involucrat en aquest procés de transformació, redistribuir els recursos públics entre les polítiques públiques que s'estan implementant o incorporar-ne de noves per a reorientar l'agenda i d'alguna manera començar a construir aquest model econòmic diferent. I per últim ja, com el darrer graó al qual es pot aspirar, és el de transformar el paradigma, el que dèiem abans. Anem a començar a treballar pressupostos que ens orienten cap a un model on la vida estiga realment en el centre i el centre no siga l'acumulació del capital. Ahí, per exemple, es veu molt clarament un govern que destina una gran part del seu pressupost a projectes o programes d'infraestructures, de grans infraestructures, davant un altre govern que destina una gran part del seu pressupost a la despesa social, per exemple. Són models diferents que responen a interessos diferents i que van a cobrir les necessitats de col·lectius ben diferents. Per tant, la redistribució dels recursos que tenim. Però no sols cal fixar-nos en la part d'elaboració del pressupost. Allò important és concebre el pressupost en la totalitat del seu cicle i intentar incidir en totes i cadascuna de les fases del pressupost. És a dir, en la fase d'elaboració anem a incidir per a que el pressupost incorpore una sèrie de qüestions que afavorisquen aquesta transformació. En l'aprovació, després en l'execució va ser imprescindible que se mantinga l'esperit amb el qual hem elaborat aquest pressupost, i una fase molt important i que sempre és la fase oblidada és la fase del control pressupostari. La majoria de les iniciatives, la majoria se centren en la fase d'anàlisis i hi ha anàlisis pressupostaris meravellosos, però acaben quedant-se o en calaixos o en prestatgeries. No donen el següent pas a la transformació, que realment és allò important. Ara he perdut el fil. Allò important és, la transformació. Però és que...
Bueno, és igual. Ah, val, la fase del control pressupostari. Si únicament ens fixem en la fase d'elaboració del pressupost, tenim allò que el govern diu que vol fer. Ara bé, entre l'elaboració del pressupost i l'execució del pressupost final hi ha un món i hi ha molts canvis. Això es veu a tots els nivells de les administracions, però, per exemple, a un municipi, a un poble petit, arriben les festes i sempre la regidoria de festes necessita més recursos perquè cal fer més inversions, perquè, un exemple molt senzill, si la regidoria de festes necessita més recursos, no se'ls pot inventar, d'algun lloc els ha de treure. D'aquelles regidories que considera que són menys importants és d'on va treure per a poder donar a la regidoria de festes més recursos. Per tant, això on veiem què és el que ha passat realment amb els recursos? En la fase del control pressupostari. Una vegada s'ha executat el pressupost, veiem si els compromisos que s'havien adquirit inicialment en la fase d'elaboració del pressupost s'han complert o si els recursos han acabat una altra vegada desviats i gastats en altres qüestions. I aquí és una part on normalment no s'incideix tant i és imprescindible. Veure el disseny del pressupost, l'elaboració és molt important, però després també la part del control pressupostari és fonamental. I si veieu un poc la definició del Consell d'Europa recull aquestes dues fases dels pressupostos en perspectiva de gènere. Consisteix en la valoració dels pressupostos i, per un altre costat, la reestructuració dels ingressos i les despeses per promoure la igualtat de gènere. És a dir, que no estem dient qualsevol cosa que se'ns hagi acudit, sinó que realment hi ha darrere tot un cos jurídic, normatiu i de diferents instruments que recolzen i que aposten per a aquest tipus d'iniciatives i que ha de passar per aquestes dues fases. Què és el que està succeint a l'estat espanyol? A l'estat espanyol, dels 4 graons que havíem dit en els quals es poden plasmar els canvis, les transformacions, tenim que la majoria, hi ha una o dues salvetats, diria jo, però totes les iniciatives queden en incorporar en la legislació un article, normalment en la normativa d'igualtat, però també en les normes que marquen les directrius per a l'elaboració dels pressupostos de cada any. Un article que diu la necessitat d'elaborar l'informe d'impacte de gènere del pressupost i després l'elaboració de l'informe d'impacte de gènere del pressupost. Si voleu després entrem en què consisteix concretament l'informe i com s'elaboren aquests informes. Al final del que es tracta hauria de ser d'analitzar el pressupost i veure si tal com es planteja el pressupost té un impacte positiu, és a dir, redueix les desigualtats entre homes i dones, o té un impacte negatiu perquè deixa igual o incrementa les desigualtats que existeixen entre homes i dones. Això és el que, en principi, s'està fent en totes les administracions. Ara després veurem. I l'anàlisi se queda aquí. És a dir, s'estan fent anàlisis de 700 pàgines, de 500 pàgines, de 400 pàgines, que parlen sobre l'impacte de gènere del projecte de pressupostos. És a dir, perquè l'informe d'impacte de gènere s'ha d'elaborar mentre s'elabora la proposta de norma. En aquest cas, la proposta de norma és el pressupost. S'analitza el projecte de llei de pressupostos, s'indica la valoració que es fa en relació a l'impacte de gènere i és imprescindible adjuntar aquest informe d'impacte de gènere per a que es pugui aprovar el pressupost. Què és el que està succeint? Doncs, jo crec que sense cap dubte és important que s'hagi avançat i que s'hagi instal·lat en l'administració un anàlisi de l'impacte de gènere dels pressuposts públics, però per un altre costat no s'hauria de quedar la cosa en ja tenim informe d'impacte de gènere, ja ho tenim tot fet, sinó que caldria anar una mica més enllà. Una de les qüestions és
que com moltes les administracions són qui elabora aquest informe d'impacte de gènere. Per tant, quina és la lògica? Si jo estic elaborant un informe d'impacte de gènere d'unes polítiques públiques, d'un pressupost, i t'ho diuen així obertament, no vaig a tirar-me pedres a sobre de la meva pròpia teulada. Per tant, no puc dir que els meus pressupostos tenen un impacte negatiu. No puc dir que allò que vaig a implementar va mantindre les desigualtats o va generar noves desigualtats entre homes i dones. Per tant, les conclusions d'aquests informes són sempre que l'impacte és positiu. I aquí comencem a veure el biaix entre el marc teòric que havíem dit, en el qual els pressupostos en perspectiva de gènere tenien aquest caire transformador, i el que realment s'està fent a les administracions actualment, que no vol dir que no es pugui canviar. Què seria important per a que això se modificara? La incidència política del moviment feminista. De fet, sí que hi ha una organització d'àmbit estatal, que és la Plataforma d'Impacte de Gènere Ja, que sí que us convidaria a entrar i a mirar els seus anàlisis dels pressuposts anuals, perquè aquí sí que fan una lectura de gènere dels projectes pressupostaris de cada any i se fa una crítica real a la despesa pública des d'aquesta perspectiva de gènere. En aquests informes normalment s'obliden de la part econòmica. Estem parlant del pressupost, que al final és una assignació pressupostària per a les polítiques públiques. Doncs aquests informes habitualment es concentren en la descripció, en la narrativa de la política, però es desvincula de les quanties econòmiques que s'assignen a cadascun d'aquests programes pressupostaris, amb la qual cosa per ahir també caldria revisar i intentar millorar, perquè no es pot separar la planificació política de l'assignació pressupostària. Ha d'anar de la mà, si no, malament. Aquestes iniciatives es centren en la fase d'elaboració del pressupost, però després no van a veure què és el que ha succeït. Totes les administracions sí que han de materialitzar la fase del control pressupostari i analitzar l'execució pressupostària final per a veure fins a quin punt se correspon amb allò que s'havia dit i realitzar la fase del control, tal com està establert. En aquesta fase de control pressupostari, anem a veure l'execució pressupostària en què s'ha traduït realment, desapareix l'anàlisi de gènere. Amb la qual tenim, potser a l'inici l'anàlisi és positiu i l'impacte és positiu, però quan analitzem finalment l'execució pressupostària perdem aquesta perspectiva i ja no sabem què és el que realment ha succeït en aquest sentit. Si realment, tal com s'han executat els recursos, estan reduint les desigualtats o les estan incrementant. I l'última qüestió, que és un poc per a qüestionar, és de com pot ser que tots els informes d'impacte de gènere acaben dient que els pressuposts tenen un impacte positiu, és a dir, que col·laboren, contribueixen a la reducció de desigualtats, però en les nostres societats continuen creixent les desigualtats entre homes i dones. Per tant, alguna cosa hi ha aquí que no acaba de quadrar. I aquí un poc és tornar al que dèiem abans, de qüestionar què cal fer per a que la política pública siga realment una eina que afavorisca aquesta transformació, perquè el potencial el tenim, però cal que en la pràctica acabi reflexant-se aquest potencial. I ja per acabar, algunes qüestions que venen a recollir tot el que hem estat comentant. Aquestes iniciatives de pressupostos en perspectiva de gènere, que al final es tracta d'incorporar als pressupostos, que són l'eina més poderosa de qualsevol govern, incorporar les necessitats i els interessos de les dones, igual que les dels homes. Doncs aquestes iniciatives tenen aquest potencial del que estem parlant, un potencial per a transformar el model i la societat en la qual vivim, per a transformar-lo en favor de la igualtat. I quan parlem d'afavorir la societat en termes d'igualtat, del que estem parlant és de millorar la qualitat de vida de les persones d'un determinat territori.
del conjunt de la ciutadania. El procés en si mateix és important. Són processos que s'allarguen en el mitjà i en el llarg termini, perquè no són transformacions que se puguen produir d'un dia per a un altre. Entrar al pressupost és entrar al hueso duro de qualsevol govern i de qualsevol administració. Això és un terreny blindat. I accedir ahí, i més accedir, diguem, amb una proposta feminista i de transformació en aquest sentit, troba sempre importants resistències, però cal anar al centre neuràlgic. Al final, on estan els recursos és on estan els espais de decisió real. Per tant, cal tindre en compte que són processos de mitjà i llarg termini i valorar tots els petits avanços que es van donant i per últim no. Tal com s'estan fent són importants, però cal injectar aquesta vessant de transformació a les iniciatives que estan en marxa. No és suficient fer un informe que no llig ningú, perquè són informes de 700 pàgines parlant dels pressupostos. O sigui, si no llig la gent els pressupostos, com anem a llegir l'informe d'impacte de gènere? Cal que comencen a treballar-se no per a dir que s'ha fet, tal com estableix la normativa, sinó amb una finalitat concreta i clara, i que tinguin una utilitat, no simplement fer-se per a passar el checklist. I per últim, per aconseguir que tot això funcione, el que cal és la vinculació de les organitzacions feministes en tots aquests processos. Començar a treballar, a revisar els pressupostos, a analitzar-los i a fer les propostes feministes també, no únicament, ni totes les organitzacions feministes, però sí que és important que d'alguna manera s'incremente la participació de les organitzacions feministes en aquest àmbit, perquè és que al final el pressupost ho és tot. Allò que no està al pressupost no es va portar endavant i allò que més les prioritats de qualsevol govern estan ahí recollides. Per tant, la incidència dels moviments feministes sobre el pressupost és imprescindible per a que la transformació en l'àmbit pressupostari vagi en aquesta línia de transformació de model. I ahí sí que, si voleu ara després la busquem, però si fiqueu Plataforma d'Impacto de Género ja, ahí teniu, fan un manifest anual, cada any, revisant el projecte pressupostari de cada exercici i la seva lectura des de la perspectiva de gènere i una perspectiva feminista. I el que és realment interessant és contrastar l'informe d'impacte de gènere de l'administració amb l'anàlisi que fan les organitzacions feministes. Perquè en un lloc s'evidencia la falta de recursos per avançar en qüestions de cures i d'igualtat i en l'altre l'impacte sempre és positiu. Aleshores, ahí és interessant. I amb això, si us sembla, ho deixem i qualsevol qüestió, doncs, anem veient. Bé, ara és el torn de paraules, així que si teniu algun dubte, algun aclariment, penso que ens ha llançat moltes idees, a més és un tema realment novedós en la nostra cultura econòmica i social. Per tant, suposo que deu haver dubtes. Jo, aprofitant mentre la gent s'ho acaba de pensar. Per tant, la conclusió respecte als pressupostos espanyols és que jo m'he ficat a la pàgina web, etc., i he vist, com tu has dit, molta literatura, però és sobre el tema de l'elaboració. El tema de l'execució no es realitza res. Res. Des de la perspectiva de gènere, res. Que jo conega, que analitza l'execució pressupostària, tenim la Diputació de Guipúscoa i l'Ajuntament, el de Barcelona no ho tinc clar, i el de Castelló també estava començant a treballar-ho. Però la majoria de les grans administracions, o sigui, el que és a nivell autonòmic i estatal, el que analitzen és el projecte de llei de pressupostos. La declaració de principis, va. Clar, perquè en realitat és el que està reglamentat per la llei és l'elaboració de l'informe d'impacte de gènere. I l'impacte de gènere s'ha d'elaborar en el moment que s'estan elaborant les diferents normes, no únicament el pressupost, sinó qualsevol norma. Per tant,
estic complint la llei, que la llei diu que he d'elaborar un informe previ d'impacte de gènere de qualsevol norma. L'informe d'impacte de gènere és una altra eina per avançar en matèria de transversalitat. Diu, en qualsevol procés d'elaboració de qualsevol norma, abans de la seva aprovació, cal fer un informe d'impacte de gènere, de tal manera que si se detecta qualsevol contingut o element que afavoreix un impacte negatiu d'aquest projecte de norma, que encara està en fase de projecte, estem a temps de modificar-ho i de corregir aquest projecte de norma de tal manera que quan la norma s'aprove ja estiga revisada des d'aquesta perspectiva de gènere i tota norma que s'aprove incorpore la perspectiva de gènere i, per tant, afavorisca una reducció de les desigualtats. Doncs aquesta és la lògica que s'ha aplicat al pressupost. El que passa és que una norma habitualment és d'agricultura, d'urbanisme, d'educació, d'un àmbit molt concret. El que succeeix en el pressupost és que inclou la totalitat de les polítiques públiques. I, per tant, la complexitat per elaborar aquest informe d'impacte de gènere és gran, clar. És gran tal com s'ha plantejat, es podia haver plantejat d'una manera diferent. Per exemple, el manifest que elabora aquesta organització de l'impacte de gènere ja són 15 pàgines, i en 15 pàgines tenen suficient per a dir-ho tot. No 700, no? Com has dit. Clar. Bé, sí, d'entrada dic que m'ha semblat molt interessant l'explicació que has fet. És evident, parlant de la primera interpel·lació que feies a l'inici, els pressupostos i les polítiques públiques són una eina tan potent que treballar amb aquestes línies de millorar o d'incorporar els objectius doncs és absolutament imprescindible. Per tant, és tan important que no podem renunciar a treballar en aquesta línia. Aleshores, hi ha molts temes, jo que he treballat en administració local i en temes pressupostaris, me'n sorgeixen molts, però sí que voldria fer alguns petits comentaris centrats en alguns punts. El tema de l'anàlisi d'impacte em sembla molt important i al final has fet un comentari que a mi també m'ha cridat l'atenció. Són tan llargs, són tan feixucs que he interpretat que ni que estessin ben fets costaria, diguem-ne, d'integrar-los en aquest procés, diguem-ne, de camí cap als objectius. Per tant, entenc que potser també s'ha de fer o s'han d'instrumentar els camins i els procediments a través de les organitzacions, de la participació política. Estem en una època en què els valors de la transparència en matèria pressupostària, dels processos participatius, dels pressupostos participatius, s'haurien d'instrumentar elements perquè això, que evidentment ha d'estar ben fet, no només ha de ser gruixut, que això pugui ser també com efectiu. Absolutament d'acord amb que l'anàlisi de l'execució és fonamental. I no només ho veiem aquí, en el cas de Catalunya, està d'actualitat el debat polític sobre el nivell d'execució de les inversions, dels pressupostos de l'Estat, això a tots els nivells és fonamental. Una altra qüestió que m'ha sorgit aquí en la teva explicació és, dius, que és evident que una bona part del finançament de polítiques d'igualtat ve d'Europa. Aleshores, la qüestió és, el fet que vingui d'Europa i atès que sembla que a Europa els objectius d'incorporar les polítiques d'igualtat com un nucli, com un objectiu fonamental en els pressupostos, el fet que vinguin d'Europa pot ajudar d'alguna manera a estirar les orelles o a vigilar o a controlar en els nostres governants de manera que compleixin realment aquest objectiu que és d'Europa i que es trasllada aquí, que a més figura explícitament en els pressupostos. Quan jo parlava dels fons europeus me referia concretament, feia referència a la vivenda d'habitatge, no tant a igualtat, però va a la part. El que succeeix és que permet veure fins a quin punt
és un interès i una prioritat real de l'Estat, dels governs, o no ho és. Si decideixes que és una política estructural, destines recursos propis i sempre vas a tindre uns recursos propis que van a afavorir la implementació de polítiques en aquest àmbit concret. Si en canvi el que fas és dependre dels fons que arriben d'Europa, en el moment que Europa talle, s'acaben els recursos, què va succeir amb la política que has estat implementant tu en aquest àmbit, en aquest cas en la vivenda o en l'àmbit de la igualtat? Jo crec que ahir el que ens permet veure és realment és una prioritat quan depenem dels fons que arriben de fora o no ho és. I ahir, per exemple, el tema pressupostari ens ho permet veure, per exemple, quan se n'anem a la crisi del 2008, no eren fons europeus, eren fons propis, però en aquell moment hi havia un Ministeri d'Igualtat també, hi havia unes polítiques d'igualtat, es va decidir, es va optar per sortir de la situació a través de la retallada de la despesa pública. Quines despeses es van reduir? Una de les primeres coses que es va eliminar va ser el Ministeri d'Igualtat. És a dir, el que hem de veure és, depèn de la bonança econòmica i dels recursos que arriben de fora per a fomentar i invertir en igualtat, o realment és una qüestió estructural prioritària per a qualsevol govern? Però la qüestió de la igualtat, però no vista sols com a una qüestió reduïda i limitada a un espai concret, sinó totes les qüestions, i el que dèiem abans, dels serveis públics, totes aquelles polítiques que d'alguna manera podrien apropar-nos a una millor qualitat de vida en comparació al que tenim ara. Són realment prioritats? Quants recursos estan destinant? Depenen de la conjuntura econòmica? Depenen dels recursos que arriben de fora? O realment és una prioritat estructural? Per exemple, en el cas de la vivenda, efectivament, els recursos que venen de fora estan vinculats a una necessitat d'avaluació i de control pressupostari que no s'ha vist en cap altre lloc. Però, per exemple, allí sí que tenim clar que s'ha d'executar i com i on s'ha d'executar i cal rendir comptes, però d'alguna manera en la qüestió de la vivenda hi ha molts ítems, moltes qüestions que dificulten que aquests recursos puguen arribar a la totalitat de la ciutadania. Ajudes per a la millora de la vivenda, per exemple, però per a poder sol·licitar aquesta ajuda a la millora de la vivenda has de complir una sèrie de requisits. Si no els compleixes, no la pots directament sol·licitar. Qui no la compleix? Els barris amb menors nivells de renda i més abandonats per part de l'administració habitualment no complixen tots aquests requisits. Per tant, allà on caldria invertir aquests recursos, directament no poden optar a la sol·licitud dels recursos per als requisits tal com estan fent. Per tant, és el que tenen aquests fons que venen de fora i que venen molt condicionats i molt marcats amb una orientació econòmica i política molt concreta. I això és el que cal veure i cal redirigir d'alguna manera. Primerament, felicitar-te, una lliçó ens has donat, jo particularment m'ha agradat molt perquè és un tema molt complex, perquè queda molt bé parlar de pressupostos en perspectiva de gènere quan ho sents dir sovint i dius, sí, està bé, interessant, però bé, tota la feina que hi ha al darrere, sobretot per a les persones, per a les dones, bàsicament, i per totes les persones que treballeu en aquest camp i intenteu de donar alternatives o buscar maneres de que això sigui realment efectiu i que sigui veritat, crec que això s'ha de reconèixer. En aquest cas, crec que ho has fet molt bé i que obres les portes a que puguem aprofundir encara més. Però hi ha una cosa aquí, l'últim punt, que parla de la vinculació de les organitzacions feministes, que és important. I aquí m'agradaria incidir en el que, primer de tot, si les administracions, tant locals com estatals com autonòmiques, han incorporat aquest i altres discursos de la mateixa manera que tenim regidories, o tenim conselleries, o tenim ministeris que fan referència a la igualtat, fan referència a les dones,
tot això no ha estat gratuït, això ha estat resultat d'un esforç, d'una lluita al carrer i de moltes dones, bàsicament, altres també, però bàsicament les dones que han estat lluitant durant moltíssims anys. Però bé, en el procés que s'ha seguit darrerament els últims anys d'institucionalització progressiva del moviment feminista, el fet que tinguem nosaltres personatges, dones amb renom, que havien estat, i encara es mantenen algunes d'elles dins de la lluita feminista, dona la sensació que això ja ho tenim, ja està fet, ja res. Però quan et trobes amb la realitat de que, per exemple, polítiques de tractament del tema de la violència masclista a nivell local, parlo potser perquè és el que més coneixo, no? I veus que realment hi ha un intent de treballar i de buscar solució. Aquestes solucions, si no estan pressupostades, si no hi ha al darrere d'una conselleria o d'una regidoria uns diners que estiguin o que formin part del que és el pressupost de cada un dels ens aquests que ho estan treballant, malament, no anem bé, i això és el que s'està veient i s'està comprovant. I dic això també perquè jo crec, i em sembla que també la teva proposta en aquest darrer punt és d'intentar que el moviment feminista, al dir vincular, no vol dir dependre ni vol dir estar dins, sinó que el moviment feminista des de fora ha de fer un gran treball i un gran esforç perquè qui té la responsabilitat d'aquestes polítiques assumeixi allò que aquestes dones, el moviment feminista, estem treballant des de fa molts anys i que creiem que és un pas més dins de tota aquesta lluita que no ve d'ara, sinó que ve de moltíssims anys, que crec que ha de ser recollit aquest treball col·lectiu, però d'una manera separada del que són els ens polítics. Per tant, jo suposo que anaves una mica per aquí i que crec que és bàsic per avançar. Efectivament. Va per aquí completament. De fer l'exercici de la incidència política des de fora de les administracions. I ahir tenim el que dèiem, les administracions, els governs, en els seus informes d'impacte de gènere van a dir que tot és positiu i que els pressupostos afavoreixen la igualtat entre homes i dones, però el rol del moviment feminista és des de la societat civil intentar analitzar el pressupost en paral·lel, no conjuntament sinó en paral·lel, i fer l'exercici de la incidència política. El que a mi me dona una mica la sensació és que entre els pressupostos i les organitzacions feministes passa una mica el mateix que entre l'economia feminista i l'economia hegemònica. Com que no acaben de... I no és casualitat, vull dir, no és casualitat, però a les agendes del moviment feminista o de les organitzacions feministes no està la qüestió pressupostària en termes generals. Hi ha altres qüestions que sí que estan i que són importants, no vull dir que cal llevar per a ficar unes altres, però el tema pressupostari com que es veu molt llunyà, molt complicat, cal ser un expert per a poder abordar-lo. No és casualitat que el venguen d'aquesta manera, és que realment és allà on cal anar, on caldria anar el moviment feminista, però qualsevol moviment social que vulgui transformar la societat a través de la política pública. Després hi ha altres camins, però el pressupost és... Aleshores cal trencar aquesta imatge del pressupost i apropar-nos a l'eina pressupostària per a incidir i per a veure. Pel que comentaves en relació a la violència masclista. Tenim, per exemple, un pacte estatal contra la violència de gènere. Se destina una quantitat increïble de recursos, tot conseqüència de la lluita incansable del moviment feminista, per suposat. Ara bé, aquesta despesa pública es gasta, diguem, o s'inverteix a nivell estatal, hi ha transferències a les comunitats autònomes i hi ha transferències també directes als municipis, a l'àmbit local. El pressupost està, i enguany crec que s'incrementa la quantitat o s'ha aconseguit ampliar el període de temps de vigor, diguem, d'aquest pacte estatal que ja en principi finalitzava. És tot haver aconseguit això no és tot un mèrit. El que cal, està al pressupost. El que caldria després és anar a veure realment l'execució pressupostària. Al meu municipi li han transferit 20.000 euros. En què s'estan gastant
aquests recursos? Per exemple, jo una cosa que me té una mica assustada és molts dels recursos, bueno, molts no, però una part important dels recursos del pacte estatal, per exemple, a nivell local, se gasten en despeses en merchandising, bàsicament, de samarretes, pulseres, banderoles per als balcons. La sensibilització és imprescindible i amb això estem d'acord, però cal fer un ús racional i pensant en quin és l'objectiu d'aquests recursos i fer-los d'acord amb això. Però si després no hi ha aquest seguiment a l'execució pressupostària, passa el que passa. A nivell, diguem, administratiu, està tot ben justificat i està tot ben casat. Aquí és on necessitem el moviment feminista perquè des del carrer diga quants recursos dels que s'estan destinant a la violència de gènere acaben, per exemple, en les dones que han patit violència de gènere? Què és el que està passant amb aquests recursos? O a nivell, l'altre dia me comentaven, a nivell d'alguna comunitat autònoma, cuyo nombre anem a obviar, però sí que deien que amb una quantitat econòmica molt gran s'havien presentat projectes de 4.000 euros, de 2.000 euros, i dius, si t'estan transferint milers d'euros per a fer front a la violència, el que has de fer és pensar a nivell estructural en les necessitats reals que hi ha en aquesta matèria i plantejar projectes d'aquesta manera. Però si no vas i si no mires el pressupost i l'execució pressupostària, és meravellós perquè se destinen milions de recursos a fer front a la violència masclista. Però després, on s'estan anant aquests recursos? I ahí la importància d'apropar-nos al pressupost i de veure què s'està pressupostant i què s'està executant finalment. En l'àmbit de la violència, però en l'àmbit de l'habitatge, de l'ocupació, de qualsevol. Trencar aquesta imatge del pressupost com una cosa oscura, tancada, inintel·ligible, perquè no ho és. Bé, alguna pregunta més? Sisplau. Jo et volia fer una i és sobre si coneixes alguna universitat que ho apliqui. És a dir, els pressupostos amb visió de gènere, amb perspectiva de gènere, a nivell de... S'està començant. S'està començant, però el primer pas sempre és l'anàlisi del pressupost. Té lògica, perquè si no analitzes, si no veus on s'estan anant els recursos de la universitat, com vas a fer propostes per a transformar, per a modificar aquesta distribució pressupostària? Aleshores, s'han fet anàlisis, les primeres varen ser al País Basc, començaren l'any 2011, crec que va ser, analitzant la despesa de determinades àrees. Després, la Universitat de Granada també ha començat a fer l'anàlisi, la de Granada, i la Pablo Olavide també ha començat. Però de moment el que s'han fet són anàlisis dels pressuposts i fins i tot la Pablo Olavide ha fet un manual per a elaborar l'informe d'impacte de gènere del pressupost de la universitat, però es queda en l'anàlisi del capítol 1. Analitzar el capítol 1 dels pressupostos és molt interessant perquè ens permet apropar-nos a la qüestió de les bretxes salarials, que en principi no hi ha bretxa salarial, no sé si ho heu vist abans, però tant a l'àmbit universitari com a l'àmbit de l'administració fora de la universitat existeix la bretxa salarial, materialitzada a través dels complements. En principi, tot el món cobra el mateix lloc de treball, mateixa remuneració, però quan s'analitza el capítol 1 de qualsevol pressupost, se veuen la permanència i l'existència de la bretxa salarial. Aleshores, tots els anàlisis que s'han fet de les universitats han analitzat el capítol 1 de personal i després cadascuna s'ha centrat en diferents àrees. I el que fa el manual de la Universitat Pablo Olavide és centrar-se sobretot en com realitzar l'anàlisi d'impacte de gènere del capítol 1. Després, la xarxa d'universitats Lluís Vives començarà a treballar també i començarà a fer propostes. Està ahí la cosa, però encara no s'ha avançat. Començarà a treballar la qüestió de l'impacte de gènere i ahí també la qüestió pressupostària. Llavors, estem encara en la fase de... Les universitats s'han començat molt més tard. Les administracions
A l'estat espanyol la primera va ser la basca i començar l'any 99. I ahir també la importància per el que comentaves de que se vinculen sempre a aquestes iniciatives les àrees responsables o en competència en matèria pressupostària. Si és una iniciativa que únicament compta amb la força o l'impuls de l'àrea d'igualtat, no va enlloc. De fet, per exemple, en l'anècdota del País Basc, fixeu-vos, varen començar l'any 99. La conferència de Beijing, on s'instal·la la transversalitat i on se comencen a expandir aquestes iniciatives, és de l'any 95, és a dir, 4 anys després les basques ja estaven ahí. El que va passar és que qui estava ahí era Emakunde, l'organisme amb competències en matèria d'igualtat del govern basc. Varen portar a expertes internacionals, varen elaborar manuals, varen fer proves pilots, una passada del treball que varen fer. Què és el que va succeir? Quan anaren a Hisenda a dir-los això que hem fet ho hem d'extrapolar al conjunt del pressupost, no sols a les àrees pilot. Hisenda què els va dir? Ahir, a la porta, comença Hisenda. Igualtat, d'ahir cap a fora. Aquí fem números, xifres, pressupost. Això no té res a veure amb temes d'igualtat. Aquí no parlem ni d'homes ni de dones, i això és real. I això a mi m'ho contava la persona que ho havia dit i ella mateixa es reia perquè 15 anys o 20 anys després d'aquell escenari, ella ara reconeixia la importància de treballar els pressupostos des d'aquesta lògica. Havia viscut ella un procés d'aprenentatge i ho veia d'una manera completament diferent. Però per això, i ara, de fet, Emakunde va començar diferents intents, després d'aquella negativa d'Hisenda, va començar un altre intent, un altre pilot per un altre costat. Tampoc arriba enlloc. Un tercer intent que tampoc arriba enlloc. I després de la modificació de la llei d'igualtat basca, corresponia a Hisenda assumir el lideratge i la responsabilitat de treballar els pressupostos en perspectiva de gènere. Llavors, se va instal·lar en el govern i se va començar a treballar en aquesta línia. Per tant, en les universitats, si la gerència no està ahí, les unitats d'igualtat o qualsevol altra àrea, complicat. És important que qui té la competència en matèria pressupostària veig la necessitat i siga aliada i estigui ahí present. Bé, alguna pregunta? Bé, doncs gràcies, Mònica, i us emplaço a les 4 de la tarda en punt, que seria la següent conferència.